Thank you.
when I said, I don't need a hero. Es decir, el missatge de les cançons realment, que han traspassat èpoques i èpoques, ens acabaven de convèncer, però en el fons era el que realment havia passat a la història. Exacte, o sigui que les cançons que us oferim són el quan han sigut durant la història, però amb el missatge que toca. Però què passa? Us deixem ara a Maria Vigés Kerstol i Girls Just Wanna Have Fun. Dum-a-da, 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 dum-a-da.
el missatge era com bastant al contrari. Era d'un home que es queixava de que es queixava a la seva mare dient-li que clar, no podia fer res perquè les noies és que no s'ho volien passar bé. I anys més tard li van oferir al Cyndi Lauper que la cantés, i quan ella va veure la cançó va dir que no, que ell allò no volia cantar. I llavors va ser ella mateixa qui va canviar la lletra i la va convertir en la cançó que coneixem avui dia, que es va publicar l'any 1983. I anys més tard doncs, s'ha convertit en l'himne feminista que coneixem actualment. Increïble, eh? Sí, us deixem ara amb Royals i Lady Marmalade. Thank you.
textos. Igualment us explico el missatge. Ella el que volia representar és que al principi era una ballarina de Moulin Rouge, una actriu, una cantant, una persona exposada totalment al públic, però que li agradava la fama, li agradava tot el que representava aquest món. Anava canviant la història i mica en mica se n'adonava que estava jutjada constantment per tot el món que tant declamava a vegades. I li començava a pesar més això que altres coses. I aquí anàvem a parar la cançó de Million Reasons, que és la que fem ara, la de Lady Gaga. Million Reasons, que vol dir... Tinc milions de raons per no estar amb tu, però només que em donis una és que tornaré. Super romàntic, super bonic. No! Reasons, give me a million reasons about a million reasons I want to break.
Thank you.